treballarem amb els grups terapèutics, que llavors us explicaré la seqüència que farem, i sobretot que ja aniran sortint preguntes. En els grups terapèutics farem 3 sessions, després posarem les dates i la Tere i la Rosa ja us ho enviaran, però farem grups terapèutics, grups d'aprofundiment en aquesta xerrada, que llavors podrem entrar molt més a les vostres pròpies vivències en grups més reduïts. Per una banda, farem un grup de pares i mares, és igual a les edats dels fills, perquè també pensem que és ric que barregem, i també en casos que semblarien molt lleus, en casos que són molt greus. Llavors estarem la Vinyet Miravent, que ja sigui la meva terapeuta, i jo, i després farem un taller vivencial, perquè, ja us he dit, una cosa és el cap, jo soc un bon exemple i per això us he explicat tot allò. Una cosa és el cap i el que pot anar digerint al cap, i l'altra és el que treballem ja d'una forma més emocional, sensorial. I intentarem accedir així, amb aquests tallers més vivencials, perquè vosaltres pugueu experimentar el que hem treballat amb els grups, que farem un treball parlat, d'una altra manera, que va així, per experimentar com tenim col·locada la família biològica, com tenim col·locat els nostres patrons mentals, quin efecte ens fa una cosa o l'altra. Jo us convido que sigueu valents i participeu, perquè és un luxe, de veritat. Això, 2 professionals, és molt més car, no? I tenim la santa sort, ara, de tenir la Generalitat i AFNE, que posa una part, no? Doncs val la pena. Llavors, això per una banda seran els grups el cicle aquest d'activitats amb pares i mares, com vosaltres, i un altre, que seran en grups diferenciats, amb adults adoptats de 17 o més. I treballarem per separat. Farem grups, l'altre grup el farem amb el Jesús, que està aquí, el grup d'adults adoptats el farem aquí. El Jesús, ara m'estendré, ja després et presentaré Jesús, perquè si no, no acabarem mai. El Jesús té molta experiència amb drogodependència, trastorns de l'alimentació, amb tota la part de teràpia, llavors em sembla que és un bon complement molt gran, perquè es posen en uns berenjenals enormes. Ell, a més, és professor ara està plenament de terapeuta, és terapeuta, especialitzat també en temes de trauma, no? Llavors penso que podem fer un complement molt bo per agafar aquests adults adoptats i rascar a fons, no? O submergir-nos, com a mínim, amb un petit acompanyament perquè serveixi per agafar aquesta consciència que us deia. Llavors treballarem també un taller vivencial amb ells. I llavors al final ajuntarem aquests pares, aquests 2 grups, que no són fills vostres, sinó que els ajuntarem, perquè jo penso que pot ser molt i molt ric la vivència que poden tenir aquests adoptats adults, que hauran fet tota una feineta. A mi ja m'heu sentit ara, també podeu veure la meva, i també a quin estadi està. La Georgina també participarà, la Georgina hem parlat moltes vegades, ja també té un bagatge, i penso que pot ser molt ric ajuntar els 2 grups. També pel mig farem un altre taller que serà el 15 de febrer, i tot això us arribarà, no patiu, que el farem també amb la Vinyet, segurament, i ho farem amb un documental molt bo que hi va haver-hi en el Sense Ficció sobre adopció, que l'anirem parant. Perquè en vam fer nosaltres, l'Institut de Família i Adopció, en vam fer una sessió així, però estava el nom que vam fer el documental, no? I va ser més descafeinat, però com que aquesta vegada treballarem molt més amb els grups i amb vosaltres, doncs anirem parant el documental, veure què és el que allà nosaltres, com a pares i mares, se'ns desperta, i llavors treballarem amb tot això. Això al matí, en aquest taller, i a la tarda posarem la pel·lícula Lion, no sé si l'heu vist,
és la millor. Per mi és la millor de les que s'ha fet, perquè està molt bé perquè hi ha dues històries, no? Una d'un que se'n surt i té l'aferrament i la identitat com molt ben col·locada, i els patrons mentals els han donat a tots dos els mateixos, i l'altre germà que no se'n surt. El focus està posat amb el germà que se'n surt, perquè és una pel·lícula que ha d'acabar bé, però a mi m'agradaria que em fessin la de l'altre, perquè jo em veig molts així també. Llavors, avancem, és tot un camí, un procés d'acompanyament,